nom de l'animal és poc roquer. El grup d'animals invertebrats al que pertany és mol·luscs i cefalòpodes. En el transcurs de la seva evolució, el pop ha perdut la seva petxina, el seu cos és totalment tou. Aquesta característica li dona una enorme capacitat de desplaçar-se per les roques. El pop té 8 tentacles que poden tenir una longitud considerable. Una curiositat del pop és que té 3 cors. No conviu a les zones properes a les costes. Alimentació. Els pops s'alimenten d'aigua, de peixos i crustacis petits i bivalls.